farà mala olor la boca. Si m'enxampen, quina bronca dels pares. I si m'enganxo? I la pasta que em deixaré? Exacte, perquè tinc partit i l'altre dia em va dir el meu entrenador que havia baixat el rendiment i segur que va ser per fumar. És un missatge de la Marina. Sempre estàs igual, Marina. T'estem esperant.